La renovada web de l'Aude Alzira incorpora les noves tendències en comunicació gràfica i digital. El seu disseny la fa més funcional i audiovisual, sent molt intuïtiva per al visitant. Una web que s'adapta a qualsevol dispositiu perquè pugues navegar per ella amb la màxima comoditat. El seu menú està dividit en 7 seccions amb molta informació del nostre club, així com serveis d'utilitat per als nostres aficionats. Dins de la secció Club es pot fer una ràpida ullada a les distintes èpoques que ha viscut el nostre equip al llarg de 100 anys. En esta secció també podràs trobar l'organigrama del club, animar-te a cantar l'himne, conèixer les profunditats de l'estadi Lluís Sunyer Picó i de la nostra segona casa, el Camp de Venècia. L'afició també té l'espai a la nostra web de secció de penyes i els abonats tindran tota la informació sobre preus i ofertes que llança el club. Ja per últim, dins de la secció de Club, podràs conèixer l'extens palmarès que reflexa els anys que hem estat en cada categoria amb els respectius títols i subcampionats, així com la classificació de totes les temporades. La segona secció és la de notícies. Si vols conèixer l'actualitat alzirista sense importar com de lluny estigues de la nostra ciutat, este és el teu espai. En equips, veuràs els components dels 31 conjunts de què disposa la Unió Esportiva Alzira i on pots consultar les plantilles, resultats i dades de tots els jugadors del club. I si el que vols és adquirir qualsevol producte de la UDE, tan sols has d'anar a l'apartat Tenda, on d'una manera molt còmoda i des de qualsevol dispositiu, ja siga ordenador o mòbil, pots fer-te amb tot el merchandising disponible a la tenda online de l'empresa riberenca Horis. És molt fàcil. Selecciona el producte que més t'agrade. Passa per caixa i en uns dies el rebràs al teu domicili. Si el que vols és saber quines són les empreses que col·laboren amb el projecte esportiu de l'Alzira, pots fer-ho en l'apartat destinat als patrocinadors. Allí disposes d'enllaços que duran directament als seus perfils socials. En l'apartat premsa es poden sol·licitar les acreditacions per a seguir els partits i veure els més de 200 vídeos que tenim de la UDE al nostre canal de YouTube i que comencen en el recordat partit contra l'Ajax, el qual es pot veure sencer. Si el que vols és escoltar en directe la retransmissió dels nostres partits, així com la resta de la programació de la nostra emissora municipal, hauràs de donar-li clic en la pestanya d'Alzira Ràdio. Ja per últim, la nostra web disposa de múltiples vies de contacte amb el club perquè pugui sol·licitar qualsevol informació de les distintes seccions de la nostra organització esportiva. És difícil trobar més informació d'un club en un mateix lloc i tot està al teu abast. Entra en www.udalzira.com.